Bé, aquí és la preparació de la paella de final de curs. Avui és 6 de juliol de 2008. Aquí estan les dues paelles en marxa. Encara estan en plena ebullició. Això, com es veu, és un dels claustres del seminari, que nosaltres el convertim en un gran menjador. La veritat és que queda molt maco. Aquí les cadires i les taules, les voluntàries han anat fent, van posant tot això. Aquí anem esperant que se'n vagi el solet, perquè la gent estigui fresqueta. Ui. Com es pot veure, en plena vegetació. Bueno, això ja és el menjador. Després ja anirem passant per aquí. Ui. Sí. ¿Verdad? Está muy bien. Sí. Tú también, menos mal. Ya, menos mal que no he sido la primera. Aquí el cuiner provant. A veure com està. Sí. Mira para otro lado la cámara que me... La sal. A ver, te pongo de cara solo. Aquí María José Penfeina. Sin decir qué. Aquí tirando la sal. Espera que fa dos minuts només. Tarata. Molt bé. Bueno,